Hola, colla! Avui, en la Colla News, com que arriba Carnestoltes, parlarem de la sàtira. Sí, Carnestoltes! Espera, enguany no hi ha festa ni disfresses per la punyetera Covid-19. Malauradament no, però eixe no és motiu per a perdre l'esperit d'una festa tan antiga i per això parlarem de les burles i les mofes. Espera, espera. Has dit burles i mofes? Voldràs dir disfresses i alegria? Sí, però és que abans les disfresses també s'usaven per a burlar-se dels que manaven. Endavant, dades i dates! Fa 5.000 anys, els egipcis celebraven un gran festival de disfresses i quan els romans el van veure, se'l van copiar i l'anomenaren Saturnal. La intenció principal de la celebració era invertir l'ordre social per a burlar-se del poder. Els pobres es disfressaven de rics, els esclaus feien d'amos i es triava un rei de broma. Amb el cristianisme, la festa es va convertir en el que coneixem ara. Però l'ancestral esperit subversiu encara es conserva intacte. L'esperit subversiu? Què vols dir? Les disfresses? No només això. Molts pobles conserven la figura del rei carnaval i hi ha gent que aprofita les disfresses per a fer sàtira i criticar els que manen. Però no està bé burlar-se de ningú. No, però burlar-se no és el mateix que fer sàtira. Quan fas sàtira, critiques les actituds i els defectes d'algú perquè els millore. A veure, si tu et mofes d'una persona perquè té les orelles grans o perquè és baixet i a més ho fas amb mala bava, això és burlar-se i no està bé. Sí, però si et burles d'algú que abusa dels altres perquè mana o té diners, estàs criticant una injustícia i ho fas per a millorar la societat. Això és fer sàtira. Crec que ja veig la diferència. Veiem si els amics i amigues de la colla ho tenen clar. Endavant, enquesta. A mi, els xistes. Quasi totes les coses. Les gracioses. Quan la meva mare no para de cantar. Les cançons de Queen. Quan una persona diu una cosa graciosa i m'agrada. De bromes, de coses gracioses. La veritat em fa riure quan veig vídeos de gossos i de gats. A mi me fan moltes gràcies nens. I moltes coses més. No està bé burlar-se de ningú. Perquè quan algú se burla d'alguns companys, pues no em fa gràcia perquè estan fent alguna cosa mal. No m'agrada perquè és una falta de respecte. No m'agrada perquè no és bonic. El que es burla, el dimoni li furga. No m'agraden gens que se burlen de mi. Jo me burlo de molta gent a voltes. No està bé burlar-se. De Iker? Això no fa gens de gràcia. De Juan? No està bé burlar-se. De Joaquín, Eloi... Si algú es burla de mi, se lo dic a un professor i ja està. A mi m'agrada burlar-me, però que no se burlen de mi. Uf, quin embolic. Crec que a tots ens agrada fer burlar, però no que es burlen de nosaltres. Potser tens raó. La sàtira ajuda a millorar alguns aspectes de la societat, però hem de tindre clar fins a on podem riure'ns d'algú o d'alguna cosa. Vaja, on estan els límits de l'humor? En principi, la Constitució protegeix el dret a la llibertat d'expressió. I això significa que qualsevol pot dir el que vulga. Llibertat d'expressió! Llibertat d'expressió! Però segons el que digues, on ho digues i com ho digues, o si et burles d'algunes coses que poden ofendre algú, potser acabes al jutjat. Al jutjat? Sí, sí, al jutjat. Això els ha passat a alguns còmics, dibuixants, músics, per fer burla del rei, la bandera, el terrorisme, l'església... Mare meua, no torna a fer un acudit mai més. No exageres. En la majoria dels casos no els passa res perquè els jutges consideren que eixes burles estan dins de la llibertat d'expressió. Sí, però el disgust no es el lleva a ningú, eh? No, però el cas és que no tots tenim el mateix sentit de l'humor. Què opineu, colla? Penseu que és just que algú vagi a presó per un comentari en la televisió, un acudit en internet o la lletra d'un rap? És que una broma pot ser de molt mal gust, però tant com per anar a presó... Mira, millor parlem amb un expert en sàtira que ha tingut algun problema amb gent ofesa. L'humorista Xavi Castillo. Endavant entrevista!
Ei, colla, colla. Jo pense que no ha de tindre límits. Crec que es pot fer broma de qualsevol cosa. Els límits, bàsicament, són límits de sentir comú, no? Però, en principi, vull dir, jo mai m'he posat límits a l'humor. No hauria de ser, perquè l'humor és una cosa molt sana i molt que fa moltíssima falta a tot el món. Sí que té un punt de risc, que té un punt de risc en aquests moments, amb tot el que està passant, només heu de fer una ullada ràpidament a tots els problemes que han tingut per les ofenses als sentiments religiosos, amenaces de terrorisme, vull dir, de tot això, l'humor, n'hi ha una cosa que m'agrada dir i és que té molta força. La disfressa és un complement per a fer la sàtira, no? I per fer el teatre d'humor que fem, però la disfressa és divertida en un moment donat. L'última disfressa molt xula és la del Capitoli. El de les banyes? És que me lo ponen a huevo. Ja ho heu vist, colla. Siga o no siga Carnestoltes, la vida s'ha de prendre sempre amb bon humor. La vida s'ha de prendre sempre amb bon humor. T'he pillat. Tens raó, Pau. També hem d'aprendre a riure'ns de nosaltres mateixos. Per això ens acomiadem amb les nostres pífies durant els rodatges. Mireu. Les pífies? No, les meues no. Sí. Endavant, vídeo. No. Endavant enquesta. Ah! Va, que ho tenim clar.